pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo. Somos un grupo que empezó ahora dos años y pico ya, largos, y empezó siendo una clase de guitarra, y luego me uní yo y cantábamos algunas canciones así poco a poco y tal. Y lo que quería decir es que ahora hemos progresado poco a poco, hemos ido haciendo algún bolo y con el paso del tiempo, ahora en el 2020, estamos aquí en Parets, en un local de ensayo, y quería decir que bueno, que hemos hecho un aprendizaje muy, muy poco a poco, pero ensayando 2 horas a la semana, pero que hemos ido progresando. Veníamos derivados del SRC y ahora somos un grupo independiente. Aquest grup, tal com molt bé us ha explicat el Javi, sorgeix d'un SRC, que és un servei de rehabilitació comunitària, que inicialment vam triar la música com a factor de benestar, juntament amb el Joan Capafons, ell des de la seva vessant, jo des de la meva, teràpia ocupacional, i vam voler donar forma a aquest grup, i al final va sortir una mica això. I sobretot el més interessant d'aquest grup i el que sobretot hem volgut sempre remarcar des d'un punt de vista potser una mica més professional és la implicació que han tingut tots els membres del grup i que hem tingut al cap i a la fi, perquè tant el Joan com jo toquem amb ells. Per tant, és un grup que considero que el més important és la implicació, són les ganes i és la motivació. Que això també ha sigut, almenys per mi, el que m'ha fet tirar molt com a professional i donar-los un cop de mà i poder ajudar-los en aquest projecte tan interessant i tan potent. Perquè simplement és això, ens movia aquesta motivació, ens agrada la música i l'hem volgut compartir. I de fer un espai compartit amb la música com a vehicle o com a eina terapèutica ha sigut, doncs, bueno, entre un regal i un projecte molt xulo en el qual estem molt contents i per això volem compartir. Volia parlar una mica de la concepció de la música que tenim avui en dia, que tota l'estona tenim una concepció de capitalista, de consumisme, de sempre fer música molt pensada pel consum. No vol dir que totes les cançons que sonin siguin dolentes, però si fem una visió sanitària del concepte de música a la nostra societat, és una visió totalment d'indústria musical. I la música, en la seva essència, es va concebre per agermanar persones, per millorar la vida de les persones, d'acord? I aquest és una mica el sentit de tot aquest grup i aquest projecte de Versiones Sentides. Un grup, Versiones Sentides, que funciona i ha arribat on ha arribat només per l'esforç de tots plegats, dels seus components i del seu treball estricte i dels seus èxits que han tingut, perquè aquest any ja tenien concerts pagats, però la maleïda pandèmia ha fet que no es fos possible. Però el primer que es va fer del desconfinament hauria sigut molt fàcil dir durant aquests mesos desapareixem tots, no ens tornem a reunir, etc. Però la força de la música i la voluntat de saber que aquí s'està fent alguna cosa fantàstica ha fet que tornéssim a formar el grup i reprendre el nivell que teníem després de tants mesos. I l'èxit d'aquest grup, repeteixo, és aquest, persistir i arribar el més lluny que arribarem possible gràcies a tot l'esforç d'ells. El que me gusta es que es un grupo donde todos somos iguales, cada uno tiene su papel, pero que nos llevamos muy bien y no hay discusiones y pasamos un buen rato tocando. Per mi l'activitat ens fa com germans. Portem un temps fent-ho tots junts i jo crec que això ens uneix i hem progressat bastant tots. M'agrada molt perquè és els divendres i desconnecto i canvio el xip al fin de setmana i m'ho passo molt bé. Salimos de la cárcel, metemos la primera en el oro de parte, y a las 4 ruedas vamos marcando el paso, vamos rompiendo el miedo, no tenemos ningún caso, de la chacha de tener, que no tenemos pasta, no tenemos un rato, porque el domingo hasta sale mucho más barato. Comemos la noche, la chacha sobrama bravo, empezamos el coche y ya mañana nos llegamos, la vida no corre que me da la risa, que venga un poco más porque me quiero.
Brasil.